primera vegada aquest any els matronins han pogut acomiadar-se de les figures de Mataró acompanyant-les fins a que és la seva residència habitual durant l'any, Can Marfà. A més, avui els matronins han pogut veure els gegants, els nans i la resta de figures més a prop del que és habitual i fins i tot provar de portar-les un moment. Una cercavila que ha sortit des de l'Ajuntament ha portat els mataronins fins a Can Marfà. Tots han pogut provar allà les diferents figures que durant aquests dies han fet ballar els mataronins. Ha estat gairebé l'últim acte de les Santes. Era el moment, per tant, de fer-ne una valoració. Bueno, doncs jo tinc una filla que va amb els capgrossos i, evidentment, tinc un altre de petit que vol anar al darrere i és tot el que fem, anar una mica al darrere dels capgrossos i els gegants. Però, en general, les altres coses que he fet, doncs, m'han agradat molt. Quin acte destacaria? Acte, a mi el desvetllament Bellugós m'agrada molt, però m'agradava més l'antic. El que érem, com jo dic sempre, 4 i l'apuntador, uns poquets que ens anaven veient, podíem ballar molt tranquil·lament i ara, doncs, s'ha disparat molt aquest any. Pues la veritat és que molt bé, han sigut unes santes, com sempre, vaja, molt interessants. Nosaltres que tenim família vivim dues santes, les santes infantils i les santes dels grans, amb la qual al final acabem rebentats, però bueno, ja s'ha acabat. Quins actes li han agradat més? Pues els actes... Aquest any el ball de Rams ha estat molt bé, tot el que ha sigut al voltant dels gegants, com sempre, ha estat genial, molt divertit, i bueno, és que en general totes les santes molt bé, molt bé. Cansats ara ja al final, suposo. Com? Cansats ja. Molt cansats, molt cansats. La canalla ja esgotada, havent dormit molt poc, o sigui que la cosa ja està a les últimes. Es queda poc pistó ja. Que ha provat aquest any? Sí, Què és el que t'ha agradat més? els nans. Els nans? Que t'agradaria portar-ne un? Els has provat avui? El desvetllament Bellugós i l'escapada. L'escapada, vas anar al correfoc i a la ruixada? Sí. Va estar bé i llavors també els focs també van estar molt bé, focs artificials. T'has perdut molt poques coses, veig, de la Santa. Sí, m'he perdut molt poc perquè m'agrada bastant i és la festa major de Mataró. I has provat alguna figura de les que hi ha aquí? Sí, la momerota, els capgrossos i l'àliga. I què et sembla? Estan bé. T'agradaria portar-ne? Sí. Els capgrossos sí, però l'àguila pesa massa. Molt bé, que estan molt maques. L'única cosa que he trobat a faltar fa 2 anys és aquells concerts que feien en el pati de Sant Josep. Que per la gent gran ens anava molt bé aquells. Bé, i avui he anat al xino, al follet, i després he anat 2 cops a la mamaroteta, i l'altre dia vaig anar a veure com tiraven els petardos i vaig córrer darrere de les diableses. Així t'ho has passat molt bé aquest any? Sí. T'agradaria portar alguna figura, algun nan? Sí, el xino. El xino? T'agrada molt el xino? Sí. I què més t'ha agradat de les santes? Quan les diableses, quan et perseguien. Tu passes bé, no et fa por el foc? No. Molt bé. I a vosaltres, què us han semblat les santes? Molt bé. Què és el que us ha agradat més? La mamaroteta. Jo toco el tambor i... Tu toques el tambor? Però m'agradaria apuntar-me a la mamaroteta. Sí, l'has provat avui i t'ha agradat més? L'any passat també la vaig provar. El correfoc. El correfoc, ja vas ben tapat, tu, el correfoc? Sí. I què més t'agrada? Les matinades. Les matinades? Aguantes tota la nit fins a les matinades? Sí. I avui, que has provat alguna figura? Sí. Quina? La mamaroteta, el lans, el drac, l'àliga i la mamarota. No te n'has deixat cap, em sembla, eh? No. I quina és la que t'ha agradat més? La mamaroteta. Un espectacle pirotècnic ha posat punt i final a l'acte d'avui. Les figures s'han anat a reposar. Serà doncs ja fins les Santes de l'any que ve.